Hola, Pau. No saps què m'ha passat? Havia d'anar a la meva amb la meva cosina, ho saps? I d'ara no pot. I ara tinc una entrada que me sobra. I... No, i a més, no, és que a més ara no saps qui ha arribat. No, és igual. Te telefonaré després, sí? Vinga. Podràs per dinar? Vale, jo crec que he triat entre... Ana Marina! No? Ei, ja has arribat? Sí, m'ha dit la meva germana. Pots seure. Gràcies. És divertit i si no doncs a reveure que és nit freda. Me sobra una entrada. Tornem a la meva?